Bona tarda, guisatencs i guisatenques. Com estem? Bona tarda als que sabíeu que l'espai La Flama fèiem el pregó i heu vingut a riure's amb i de nosaltres. Bona tarda també als que us heu acostat només per caçar Pokémons, que m'han dit que per aquí n'hi ha bastants. I bona tarda als que acabeu de saber que existeix un esplai al poble. Bona tarda als nens i nenes que saltareu sense parar durant tota la festa major, als avis i a les àvies que de sobte rejuveniu i als que no deixareu anar el got de barraques durant 3 dies. Bona tarda també als que us ha agafat per sorpresa que toqui al quadrat. Bona tarda als que dediqueu part del vostre temps per preparar activitats pel poble i als que penseu que amb el rom cremat de l'últim dia cremareu tots els àpats a la festa major. Bona tarda als que penseu que Sant Quirze és un poble dormitori i als que no. Bona tarda als que trobeu a faltar la baixada d'Andròmines i als que us esteu posant en forma pel 3x3 i als que a la festa de l'escuma us fareu una barbeta fabulosa. A tots vosaltres, poble estimat, benvinguts a la festa major. Ara que ja us hem donat la benvinguda, potser toca presentar-nos. Nosaltres som l'espai La Flama. La condició humana, mantenint-nos en contacte amb la innocència i participant en la vida del poble i del seu teixit associatiu. Entre totes les entitats, construïm un Sant Quirze despert, unit i participatiu. De somnis i il·lusions. Siguem visibles sempre, no sols per festa major. Fem que aquells que creuen que Sant Quirze és un poble dormitori deixin de tenir motius per fer-ho. Hem repetit volgudament la paraula poble. Per què? Doncs perquè creiem que és un sentiment que cal recuperar i fer nostre. Visca Sant Quirze, visca la Flama, visca les barraques i visca la festa major!